Avui compartirem programa amb dues noies ben rialleres. El voluntariat per la llengua les ha unit i han descobert que entre elles hi ha moltes més afinitats del que es podien imaginar. Doncs soc la Renata i soc de Barcelona. Soc la Sona i soc d'Armènia. 20 anys. 19. Em definiria com una persona que li agrada fer coses. Quedar-me a casa no m'agrada. És que m'avorreixo, no puc. Totes les coses bones de menjar m'encanten. No m'agrada menjar carn. Doncs de Barcelona m'agrada el mar, és molt típic, però saber que el tens allà, per molt que no hi vagis. Les festes m'agraden molt. Soc una pixapins de cap a peu, sí. Mai havia sentit pixapins, no sé com es diu. Quan anem fora, normalment anem a un bosc on pixem, doncs els pins. On es troba Armènia? Aquesta d'aquí, Armènia. Sí. Armènia és una exrepública soviètica situada just enmig d'Europa i Àsia. A veure si els barcelonins la troben al món. Armènia, que vol la independència també? Yetes, Martín, el Masvin. Qué malo soy, nena. Por aquí, por África, ¿no? No deu ser el golf Pèrsic, no? Deu ser per allà. Eumènia. Eumènia? Yeah. Aquí. Allà, sí? Armenia. Charles Aznavour, Senga, cantante. Armènia. Ah, sí. Armènia Cervanlain. Sí. Són està més o menys pel Caucas. Això que han dit de que entra a Europa o l'OTAN, no sé. Adéu. Anem del passeig marítim cap a la Vila Olímpica. Hem proposat a la nostra parella que trobés un forat entre classes per anar a patinar. Totes dues tenen patins, però la Sona se'ls ha deixat a Armènia, o sigui que en llogarem uns. Hola. Hola, noia. Què voleu, jugar patins? Sí. Quin número? 37. Molt bé. Oh, prova d'aquests. Que saps patinar molt sona, tu. Bé, he patinat al meu país, però ja fa 2 anys que no patino. Segur que no et calen més proteccions després de 2 anys de no patinar? Carai, tu. Com si res. Vinga, noia, que vagi bé. Adéu, gràcies. Vigilec! Ja. Si caic no passa res. Mare meva, què, com ho trobes? Molt bé, però molt estrany. Molt estrany, per què? Sí, perquè fa 2 anys que no patino. La Sona i la Renata es van conèixer fa 5 mesos i fa temps que han superat les 10 cites. De fet, han perdut el compte de les seves trobades. Senzillament, s'han fet amigues. Ai, para. Aquest mateix? Sí. Apa, doncs. Freno? I quan patines? Quan tens temps lliure? Sí, hi ha vegades que quan necessites una mica de descans, en lloc d'anar, jo què sé, en lloc de fer una altra cosa, doncs agafo els patins a la nit i vaig fent, no sé. I vas sola o...? Sí, home, si hi ha gent, aleshores cap allà a la tarda es queda amb gent, però si no, cap allà a la nit. I tu, Déu-n'hi-do, no, també? Bé, però em costa encara. Però vull dir, Ja. portaves temps i... Sí, clar, home, si segueixo patinant, patinaré molt bé. Però allà, vull dir, a part de patinar, fan alguna cosa. Bueno, Sí. feu alguna cosa. Sí, Què feu per divertir-vos, normalment? Depèn de la gent, depèn dels costums que tingui la persona. Hi ha gent que no li agrada patinar i, no sé, jugar a vòlei o no sé. Depèn de la persona. Bueno, de fet, igual que aquí, no? Vull Sí, dir, fan clar. els mateixos esports, o no hi ha cap esport així propi d'allà. És el mateix. Sí. Podem anar a dibuixar, no? Sí? A algun lloc. Home, perquè tu volies fer arquitectura, o sigui... Sí, clar, però... O sigui, és molt diferent de la teva carrera. Una festa que m'agrada del meu país es diu Trenders,
i es celebra el dia 13 de febrer. Aquest dia es fan fogueres on s'hi cremen coses que porten mals records. Aleshores, tota la gent, especialment les parelles de nuvis i les persones malaltes, salten 3 cops per sobre del foc. La celebració prové de rituals pagans en què el foc tenia un poder purificador. Simbolitza l'energia, la proximitat de la primavera i una benedicció perquè hi hagi bones collites i bonança a les llars. La Sona vol estudiar arquitectura i la Renata fa Belles Arts. Per això els proposem una trobada en què ens dibuixin, cadascun amb el seu estil, un característic edifici de Barcelona. Ho pintaré amb tinta. Mira, no sé, m'ha donat per aquí. Però no fas en principi en llavis? Amb què? Amb llavis. Ho faré amb llapis primer i després. Però bueno, molt poquet. I sense regles? Sense? Sense regles? Sense regles. És que tu ets arquitecte i jo ja soc una altra cosa. Jo no sé com pots dibuixar amb regles directament. Quina cosa més avorrida, Déu meu. Tens clar del tot que vols fer arquitectura, sobretot? Bé, depèn de la nota que trec a l'examen. Si trec una nota molt baixa, clar, no podré fer arquitectura. Està clar. Si has de fer una selectivitat diferent, vull dir, com és que vas venir quan l'idioma no el coneixies i... Sabia una mica de castellà i he après català aquí. I tu tens pensat de tornar allà un cop hagis acabat la carrera de... Sí. Que és més difícil fer la carrera allà? Sí, molt difícil. És que has de saber tot. Ho has de saber tot. És que Aquí sí, no. Un geni. És que és molt difícil. O sigui que has vingut aquí per no estudiar tant allà. No, sí, això. Quan la Sona va arribar fa 2 anys, va començar quart d'ESO, però ho va deixar perquè li van convalidar el batxillerat armeni. Ara va a una acadèmia per preparar-se per la selectivitat especial per a estrangers. Sí. Doncs, si això veu el meu profe, em mata. I sobretot si això veuen els professors que corregeixen l'examen de la selectivitat, no? No passaré, Hola, Ignàcia. La Ignàcia i l'Olga van ser parella lingüística l'any 2005, un any després que l'Olga arribés d'Ucraïna. Per exemple, avís i els avis. Ella, un avís, quan veia avís, veia escrit i es pensava que era avi. Vull dir que, clar, avis, l'avís i els avis. I li deia, mira, quina gent bona a Catalunya, fan tantes coses pels avis, per la gent gran, per què no podia distingir aquest avís i dels avis? Pensava així, després Ignàcia m'ho deia que no. Això avisos. És un anunci. Anunci, avis. Anem cap a Vilanova del Camí. Avui l'Olga farà una visita especial a l'escola on treballa la Ignàcia. Aquesta nena era la Maria. On és? És al final de tot del llibre, la boleta. Endavant. Mira, qui arriba. Hola, bon dia. Que no li contestem? Bon dia, Olga. Mira, aquesta és la Olga, Què tal? Bé. I vosaltres? Bé, també digues ara. Què, Olga, que ens voldràs explicar un conte? Sí, clar que sí. Que voleu escoltar un conte? Sí. Perfecte. Deixeu la cadira molt bé i fem una rondada allà. Un avi i una àvia tenien una gallineta pigallada. I un dia va pondre un ou. L'Olga mai havia estat a l'escola de la Ignàcia i li ha fet il·lusió poder compartir amb els seus alumnes un conte ucraïnès. Que bé, Ara marxaran els nens i després ja parlarem. Tot i que es veuen sovint, avui l'Olga aprofitarà per posar la Ignàcia al dia de les seves gestions per trobar feina. A Ucraïna treballava d'economista. I la Setmana Santa va trucar-me la Mireia del centre d'ocupació
I llavors participaré en aquest projecte. Mira. Si ets dona, tens estudis o experiència professional. Es diu Ateneu. I en què consisteix? Això es diu Ateneu, un projecte nou. Això facilitarà per convalidar el meu diploma. Per els teus estudis d'economista, vull dir, et convalidaran algunes coses, tot no. No. Això m'ajudarà per convalidar el meu diploma. Tanta por que tu tenies, jo sense el no tenir papers no puc fer res, que ho deies? Imagina, ara puc fer tot. Noia, doncs, enhorabona, que bé. Gràcies. En poc temps aquí tornaràs a ser la que eres abans. Ha costat una mica, però vaja. No torno, però començo. La Renata ha convidat la Sona a classe al taller de músics. És la quarta classe de veu a què assisteix i encara han de treballar molt les respiracions i les ressonàncies. Te'n recordes com fa una vaca? Ja. D'això? Intenta-ho, mateix. Tal qual. I després... La Sona no ha estudiat mai música, però s'atreveix amb tot. Més o menys. Obrint la boca, com diu ella, tenint la llengua sota les dents i obrint la boca perquè tinc una mica de ressonància. A veure. Ai, la llengua. Ja endavant, tot teu. Una miqueta més. Eso és. Ara. La professora de la Renata, l'Odette, és una cantant cubana que ja fa uns quants anys que viu a Barcelona. Fa 10 anys que estic aquí. Sí, amb aquesta, com si diguéssim, amb aquesta quantitat d'anys ja és més que prou per xerrar català. Ja, però... Encara que, si t'haig de dir la veritat, jo vaig trigar 6 mesos en xerrar català. També tenia un entorn molt català al meu voltant. Tothom em parlava en català i és més fàcil. I no està tan lluny, tampoc, del castellà. Ja. A tu sí et queda lluny. Sí, perquè el meu idioma és totalment diferent. Més clar, i a més, entens el que estàs dient i això és important. Com penses, en castellà o encara... Ai, en castellà, en català o encara fas traducció? Depèn. No tradueixes, no? No vas pensar en el que voldries dir. Doncs ja està. No, quan estic sola depèn, però quan parlo no em penso. Vas pensant directament en català. Sí, doncs ja està, ja ho tens. Normalment en què idioma canteu? O sigui, català... En quin idioma canteu, Odette? Normalment cantem... A veure, això és una escola que està més enfocada a l'ensenyança del jazz com a tal. Vull dir que el que utilitzem són estàndards de jazz i, per lo general, cantem en anglès. No, però ella es va sorprendre al principi perquè em preguntava que si no cantava en català. Vull dir, es va sorprendre que no. I vaig parar a pensar i realment tot el que cantem és en anglès. O sigui que... When you're alone, who cares for starlight skies? When you're alone, the magic moonlight dies. At break of dawn, there is no sunrise. When your lover has gone. Quan em vaig apuntar al voluntariat no m'esperava la Sona. No. Pensava que parlaria amb una persona que no conec una hora, no? I això em preocupava molt. Que és molt divertida i riu per tot, és molt riallera. Amb ella no et pots avorrir. Parla sempre hi ha tema per parlar i és com jo, o sigui... El seu català és perfecte, vull dir, alguna paraula que se li escapa, però és perfecte. Ja està, ja esteu. Ai, que bé! Si voleu viure l'experiència del voluntariat per la llengua, apunteu-vos l'adreça que veieu en pantalla.